Una de les coses que es fa és formar els mestres. Això no vol dir que no hi haguessin mestres formats a l'època o que no hi haguessin influències. Hi havia escoles concretes i puntuals en les quals mètodes de Montessori, Piaget i la resta de pedagogs i pedagogues de l'època ja havien arribat a Catalunya, es feien coses, i a la resta d'Espanya també hi havia exemples. Però centrant-nos en el cas de Catalunya, el que es produeix és que es faciliten les eines perquè els mestres estiguin ben formats. Per tant, a les escoles normals donaran classe molts dels professors que després estan a la universitat, és a dir, s'explicarà, s'introduiran mètodes pedagògics, després s'intentarà promocionar certes coses, com ara, per exemple, la coeducació. Fins aleshores, nens i nenes, excepte alguna escola estranya, no anaven separats, es fan escoles unitàries, que és una cosa que és moderna, s'incrementen els sous dels docents, el director també té una certa ascendència. En plena Guerra Civil, la Societat de Nacions, que era la ONU de l'època, per entendre'ns, felicitarà Espanya, perquè Espanya, el govern republicà, perquè en plena crisi, hi ha hagut el crash el 29, en plena Guerra Civil espanyola, el govern espanyol segueix invertint en educació més que molts altres països del món. És a dir, l'obsessió pel tema escolar la tenien tan marcada que, fins i tot, ja us dic, en plena guerra i en crisi econòmica, ells segueixen invertint.